Com reorientar la vida laboral quan es té esclerosi múltiple? La malaltia canvia radicalment la vida de les persones, fins al punt d'haver de deixar la feina i fins i tot haver de canviar la professió. Des de la Fundació Esclerosi Múltiple se les orienta i assessora de manera personalitzada. El més important que podem oferir des de la Fundació Esclerosi Múltiple és l'acompanyament des del primer diagnòstic per veure com enfoquem aquest futur laboral de la persona afectada. Actualment, la Sandra treballa de teleoperadora a la Clínica Corachán de Barcelona. Com moltes altres persones afectades, va recórrer a la borsa de treball de la Fundació per reorientar la seva situació laboral. Necessitava sortir i fer alguna cosa, però clar, a vegades et preguntes què puc fer, què pot el cos meu, no? Doncs aguantar unes hores de treball. I bueno, a través de la Fundació, doncs, em van dir, bueno, hi ha borses de treball i empreses que necessiten gent amb una minusvalia. I, bueno, i em van trucar i em van oferir això i vaig pensar, doncs sí, ho provem. Va sortir la Sandra, va sortir també una necessitat dintre del que era el call center i a partir d'aquí, doncs, vam alinear necessitat i en aquest cas disponibilitat d'aquesta persona i des que aquesta noia ha començat, doncs, la veritat és que la relació des d'un punt de vista tan professional com personal, doncs, fantàstica. Les persones que no poden incorporar-se a una empresa ordinària tenen com a alternativa un centre especial de treball. Al de la Fundació hi treballen unes 80 persones discapacitades, on ja des d'un inici se'ls adequen les tasques amb les seves necessitats. Quan m'ho van diagnosticar tenia una perruqueria petita, jo m'ho passava molt bé allà i clar, m'ho van diagnosticar i la meva vida va fer un gir molt bèstia. Jo estic treballant dilluns, dimarts, dijous i divendres, dimecres faig una miqueta de peron, treballo 4 hores diàries i bueno, estic manipulant normalment, bueno, la feina que els hi ve. Yo trabajando 8 horas fuera, iba a mi gimnasio, hacía mi vida normal, de yo a nada. Haber descubierto esto, pues lo ideal para poderme, bueno, pues sentirme otra vez realizada en el trabajo, puesto que claro, yo todavía soy joven y necesito pues esto, salir de casa, sobre todo, porque es que uff, y bueno, trabajar en algo que realmente he dado con lo que me gusta. La verdad es que sí. I és que el fet de poder reincorporar-se al mercat laboral és molt beneficiós per als afectats. La feina és socialitzar, la feina és poder estar al costat dels altres, és poder tenir una independència, poder cotitzar a futur i, per tant, és una seguretat bàsica per la gent amb una discapacitat. Hem de tirar endavant i fer tot el que un vulgui fer. Sortir al carrer i demanar ajuda si necessites i si pots treballar, molt millor. No quedar-se a casa, això mai.